Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sots direcció, Gerard Cadavall. Tots els diumenges, de 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Aquí al Club 21 compartim ments inquietes i avui s'incorpora una ment inquietíssima. És empresari, és humanista, ell és president d'una empresa important del nostre país, Ibercóndor, empresa de transports internacionals i aduanes. Uh, cada setmana ell uh, escoltarà atentament les nostres tres menys inquietes, els nostres tres convidats, els nostres tres empresaris convidats, i els farà una pregunta a cadascun d'ells, una pregunta diferent, i ho podíem definir com una pregunta amb, amb dimensió humana, una pregunta amb ànima. La secció es podria titular Preguntes amb ànima, Preguntes amb ànima, Benvingut, Lluís Miquel Sala. Un plaer. Gràcies, bona nit. Eh, és un plaer estar amb vosaltres. Doncs pues sí, en la part humana de les tres persones que estan aquí davant eh, són impressionants i m'agradaria començar pel Marcos. Si tinguessis una vareta màgica, què canviaries de la nostra societat, si us plau? Bé, eh, bona pregunta. Bona pregunta, sí. Eh, uh, la veritat és que, bueno, és una pregunta... Complicada. Complexa. Sí, sí complexa. complexa. Jo crec que... A Escofet no fabriqueu varetes màgiques? no, fabriquem algun màstil d'il·luminació <laughs> que, que, podria servir. Podria ser un nou producte del catàleg. Sí, podria ser. Podria ser. Una, una vareta màgica realment seria un producte màgic i un producte amb molta, a moltes sortides i si poguessin canviar les coses tan fàcilment. Eh, uh, jo no m'atreveixo a, a canviar, canviaria moltes coses, canviaria moltes coses, però potser el que sí que canviaria és que, de la societat que tenim actualment, és que miraria que tinguéssim més temps eh, uh, per reflexionar i per pensar les coses i per, per intentar analitzar les coses des d'altres punts de vista que no són els nostres que, que, ens, envolup, bueno, que, que, que ens, ens envolten i que ens, que ens ceguen i que no ens deixen veure una mica el tema global. Eh, potser canviaria aquesta, aquesta necessitat de que tots reflexionem més i que pensem més i que potser parlem menys. Parlar és molt interessant perquè també treps però al final és un tema de, de que el que diem que ho tinguem més reflexionat. Per tant, escoltar, és importantíssim. Perfecte, és important escoltar i realment la profunditat que les paraules que estàs dient pues, doncs, a mi em donen una gran satisfacció, sincerament. Hi ha ja que trobar-se a si mateix, que a vegades no tenim temps per fer-ho i ens trobem amb una vida realment molt, molt, eh, per dir-ho d'una manera, automatitzada i això no ens porta a perdre una mica l'essència del ser. M'agradaria explicar-li, eh, estimat Lluís Miquel Sala, a la gent, a l'audiència, que la vostra empresa Ibercondor té uns valors molt clars. Mm. Jo els explicaré molt ràpidament. Esteu compromesos amb el futur de la humanitat. Eh, més que clients, dieu, que teniu companys de viatge, mm. no dieu que sou una empresa gran, sinó que voleu ser una gran empresa amb un equip responsable, amb un equip feliç. Parleu de felicitat, que és molt important, felicitat a l'empresa i, i dieu el que feu i feu el que dieu. Per tant, eh, per tant, hi ha una autenticitat. Manteniu valors essencials, però hi ha un canvi constant. Canvi, innovació, però amb uns valors essencials. I, en definitiva, eh, teniu un, un combustible, que segurament és el millor combustible per al llarg viatge. El combustible millor és, és la honestedat, no? ser honestos. És la base de tot. si vols guanyar una sola vegada, pots emplear la la no honestitat, però si vols guanyar sempre, emplea la honestitat és una filosofia molt sensible però ja veus amb els casos que ens estan passant sense dir noms. Mm -hmm. És lamentable que a vegades, amb, amb unes edats determinades, la gent es trobi en unes circumstàncies complicades, anímicament i morals, no? Si ho fas bé tot, i, i estàs bé en tu mateix, difícilment al final dels teus dies et trobis una circumstància complicada i penosa perquè fa llàstima del ser humà el que som capaços d'arribar simplement per a l'ego, pels diners, per l'ambició i per algo que no ens porta absolutament a res. Des d'Ever Condor cal dir que porteu un llarg viatge, parleu d'un llarg viatge, però és clar, un llarg viatge és, és així. L'empresa neix el 1982, 32 anys, 32, pa, 32 anys de transports internacionals d'importació, exportació, transport aeri, marítim, terrestre, duanes, eh, tantes i tantes coses, no? logística, i ja esteu a Madrid, a València, a Saragossa, a Milà i a Shanghai. Per tant, eh, Lluís Miquel, una realitat empresarial també important, però amb aquesta honestedat i aquesta, aquesta sensació de llarg viatge. No? Pues sí, és un llarg viatge que no acabar aquí, perquè precisament, últimament, el, el camp de la logística eh, hi ha molt interès financer per, per adquirir empreses del nostre sector, i fa pocs dies he rebut unes ofertes importantíssimes per vendre-les i no ho faré mai. Uh -huh. L'empresa té que durar no només pels meus fills, sinó pels meus treballadors i els fills dels nostres treballadors. És una que he promès perquè el que està clar que no me'n re res personalment quan me'n vagi, el que sí que quedaré si estic a dalt és el que he fet i el que he fet que perduri, que és com en el cas dels que he fet, que això per mi és una empresa xapó xapó total. Continuar i vendre's és molt fàcil, tindre diners i ser sí, sí. el més ric del cementeri no té... No té gaire gràcia. No té gaire gràcia. Llavors... Escolta, seguim amb el Miquel Jordà, si et sembla, mm. l'administrador de... director general d'Eurofirms. Uh -huh. Què li preguntaries al Miquel Jordà? Doncs, pues, Miquel, ja que estàs en un factor totalment humà, de, de selecció de personal, i coneixes la persona profundament, quines són les tres coses primordials com ser humà que tu tens preferències en la teva vida personal? A veure, els valors que he esmentat abans, que són els valors de la nostra cultura d'empresa, que són la transparència, la responsabilitat i el respecte, són tres valors molt potents eh? que formen part de, de, de l'ADN de, de la cultura empresarial i de les persones que formen tota l'empresa, però és clar, aquests valors eh, en un moment determinat vaig ser jo que els vaig formalitzar. I al final, doncs, la cultura d'empresa, quan una persona és la persona que l'està portant, que l'està gestionant i que l'està tirant endavant, doncs acaba, eh, diguem-ne, sent un apèndix dels teus propis valors. Llavors, aquests tres valors podrien ser, jo crec, tres valors que, bueno, que comparteixo absolutament i que reflexen la meva manera d'entendre la vida perfecte, realment positivitat és, ets una persona que demostres que realment la condició humana et representa molt en tu. I molt interessant, no, sí. Lluís? Lluís Miquel, això que ens explica, eh, molt interessant que coincideixin aquestes tres claus, aquests tres valors essencials d'empresa amb els tres valors teus com a persona. No? Són valors d'empresa i valors humans, també, no? de, persona, de persona concreta que viu la vida. No? Què li preguntaries per acabar en el, en el nostre savi, el savi d'avui, el mestre, el Josep Maria Givert president d'Aconic Group pues sí, és, eh, li preguntaria moltes coses estaria parlant tota la nit amb ell eh, T'agraden a tu els temes de ciència? El tema que de ciència és la meva passió a part de la música i clar, li faria una pregunta una mica eh, no personal sinó una mica molt lineal si vols per la teva has parlat del tema de l'Apol 11 has parlat de la lluna, tinc molta informació al respecte i fer una una pregunteta molt tranquil·la. Penses que hi ha vida fora d'aquí i que poden arribar d'aquí allà? Jo crec que és inevitable que hi hagi vida, eh, no tal potser tal com nosaltres la concebim com a éssers humans, perquè és sempre un antropomorfisme com nosaltres mm. valorem, però que hi ha vida no en tinc cap mena de dubte. Va. I estic convençut de que no tardarem gaire en tenir-ne evidència, tot i que les distàncies són espectrolocularment grans, però també els mitjans que tenim a disposició avui són enormes. Li diré més, en Joan eh, Oro eh, afirmava que gairebé era impossible que hi hagués vida eh, a la Lluna, eh, ja ho sabíem perquè era un... Un satèl·lit subjecte a temperatures molt elevades i un gran buit, és a dir, d'una manera molt fàcil de netejar, i no hi havia pràcticament res i molt poca matèria orgànica. Però l'espai interestel·lar està carregadíssim de matèria orgànica, i això els radioastronoms ja ho sabíem de fa temps. A la superfície de Mart és possible que no hi hagi res que hagi pogut evolucionar, però quan hi ha hagut aigua i hi ha enrecovecos i les superfícies són molt complexes, doncs no seria estrany que inclús dins dels propers desenis hi hagués una certa evidència. Jo no la descarto. I amb això no vull contradir la visió de l'Uro que basat en el coneixement que es tenia llavors doncs era una deducció lògica. Avui, amb el que sabem, que hem avançat doncs, en aquests... anys ja l'any 69, aviat farà 40 i escaig d'anys, eh? doncs eh, eh, que hi hagi aquesta possibilitat que n'hi hagi. Una pregunta simple i complicada al mateix temps. Com va arribar a 11 a la lluna? Les imatges que es van veure no aquí en aquest planeta no eren les autèntiques. no sé si ho sabies i com van arribar tinc informació perquè ja fa uns anys vaig fer una convenció que és exopolítica que van vindre astronautes, militars d'alt rango la, del govern americà i vaig veure confidencialment tota una sèrie d'imatges que no es van donar aquí i que havien construccions i que per internet també estan amb la lluna fetes de, òbviament per certs que no eren d'aquí Sabies aquesta... d'això? No, a mi aquesta informació no m'ha arribat mai el que sí hi ha una cosa molt curiosa i és el simular que la bandera dels Estats Units eh, estés no. bueno, jo li puc assegurar que quan jo anava al l'Una Receiving Lab uh -huh. que estava a Clear Lake a uns 60 milles de Houston de la universitat, sí. jo era l'oficial d'enllaç i per tant anava a recollir les mostres i a la universitat em van donar l'honor de ser el curator és a dir, jo era el responsable de les mostres de la universitat doncs allí a l'entrada, quan jo tenia de passar el control, hi havia el plec de condicions dels concursos que es feien per poder licitar i un dia, entretingut en allà, com hi havia els de feia ja diversos anys, vaig trobar el de la bandereta famosa i especificava clarament com havia de ser el plàstic perquè no estigui subjecte de, de deteriorament de les radiacions i que havia de simular que, per tant, miri, els que diuen que la bandereta, jo sincerament dic no, això és com ho vaig llegir allà. ara allà. Si dius, home, la CIA va muntar això... És hi ha polèmiques sempre, sempre sí. hi ha polèmiques. Ho deixem amb sí, sí. Mi en misteri, la vida arribar, està plena man. de misteris de veritat, i sí. cal acceptar-los. Sí. Lluís Miquel Sala, president d'Ibercóndor, empresa de transports internacionals i aduanes, gràcies per les teves preguntes amb ànima. Fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres, molt bon nit.